Bé, començaré per un prec. Des de fa vora 2 mesos, i segons em comuniquen uns veïns, hi ha una plaga de puces en el carrer Barraca. Preguem una ràpida solució. Jo en fia més dels veïns, a vegades sense veure que el que diga algun membre d'esta corporació. Però bé. Pregunta. A l'altura del número 6 del mateix carrer Barraca, la vorera està alçada per les arrels dels arbres. Quan van a realitzar la reparació? Un prec. Alguns veïns tenen costum, des de fa molt de temps, de tirar el fem orgànic i de vegades no orgànic al conegut popularment com a Bao, al costat de la carretera antiga de Barcelona. Preguem una campanya de sensibilització i conscienciació per tot el veïnat, per tot aquest veïnat, per intentar acabar amb aquest mal costum. I després, en la reforma de l'avinguda, un prec, en la reforma de l'avinguda de València, s'ha instal·lat una reixeta de desaigüe a l'entrada del pas subterrani davant l'òptica. De baix cap a dalt, allà a la dreta, com passaven el caminars, quan passen els vehicles per damunt, fa un soroll que molesta molt. Igual, potser l'arregla de la briga o alguna cosa, però era exagerat. Cada vegada que passa un cotxe fa clac, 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 i això, en fi, per pregar la seva reparació. La senyora Carceller, en el darrer ple, va realitzar unes preguntes. Bueno, ella ben bé no sabia si era prec o pregunta. Aleshores, li puc contestar ara ja, no? Perquè no me deixa contestar en l'altre ple. Començaré dient que a la senyora Carceller li passa com el ferrer d'aquell poble, que ferran perquè l'ofici, que és el que li està passant. És llicenciada a dret, però no li para gens bé, quan va realitzar una pregunta, no saber el que va fer. A mi m'agradaria que debatirem això en la televisió local, però com no n'hi ha televisió, una llàstima, vaig a dir-hi ara de paraula. Deia vostè que el 26 d'octubre se reunieron en el Puig el senyor Morera, Fran Ferri, el señor Pañella, que creo que son todos miembros del blog, para celebrar no sé qué fiesta posterior a la celebración del 9 de octubre, no sé cómo denominarla. Se exhibieron cuatribarradas, estreladas independentistas y se hizo apología del independentismo catalán. A mí me gustaría que usted me respondiera cuál es su postura en este tema, puesto que como son miembros de su partido, pues me gustaría que me dijera cuál es su bandera, cuál es su idioma, en dónde se posiciona el blog, porque a mí no me queda clara la posición. Si me permet, li vaig a contestar. Mira, el darrer diumenge d'octubre se celebra des de l'any 1915 a l'entitat valencianista convocada l'Orrat Penat. Després de moltes vicissituds, dictadures i guerres, als anys 60 la celebració és recuperada pel nacionalisme valencià d'esquerres, del qual forma part el Bloc Nacionalista Valencià. Les caminates de les Torres de Serrans de la ciutat de València al Puig de Santa Maria eren i són un homenatge al nostre rei fundador, el rei Jaume I, i un exercici de memòria col·lectiva sobre el nostre naixement com a poble diferenciat en l'Europa de les nacions. Fa més de 30 anys que el Bloc, abans Unitat del Poble Valencià, ajunta la seva militància a l'esplanada del monestir en un acte polític de reafirmació nacional, de l'únic país que reconeixem com a nostre, que és el País Valencià, que perdé els seus drets por justo derecho de conquista l'any 1707. El nostre projecte de país és un projecte de persones, vinguen d'on vinguen, i es diguen com es diguen, parlen com parlen i practiquen la religió que practiquen. Este és un projecte inclusiu i democràtic, on els militants onegen la senyera en totes les versions que té el penó de la conquesta de Jaume I, amb les 4 barres roges i les 5 grogues, coronada amb franxa blava, distinció i privilegi atorgats pel rei Pere el Cerimoniós, amb franxa blava i estrela blanca, símbol del valencianisme de principis del segle XX, amb l'estrela roja, emblema de l'esquerra valenciana. I criden visca el País Valencià i per la independència. Quin problema hi ha? L'únic problema que hi ha sí és que vostès veuen la realitat pel forat d'una agulla de cosir, ben estret i reduït. El món, gràcies a Déu, no és com vostès voldrien que fora. El món no és pla, sinó redó. I en eixa bola del món caben moltes maneres d'entendre la vida, no solament la seua, estreta de mires i acomplexada. Saben per què hi ha gent que vol la independència al País Valencià? Perquè està farta de que tracten este país com una colònia, que és la que fa el seu partit, de sucar-nos fins a l'última goteta de sang. Per a vostès, el món no pot ser ni plural ni divers, és un ou i, com a tal, se'l volen xuplar. Tot per a vostès, a la mira de les seues aspiracions de provincians acomplexats, que són capaços d'anar en contra de les institucions d'autogovern creades per vostès mateixos quan no serveixen els seus interessos, com l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Ja no passa pel reguerot que vostès volen i se la carreguen i atorguen poder a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, una entitat que no reconeix cap institució del món acadèmic, i a l'Orrat Penat, la insigne institució signatària i impulsora de les normes de Castelló, creada pels patriarques de la Renaixença valenciana, perquè el franquisme va pervertir en benefici propi. Li explique tot això i no tindria per què fer-ho, perquè com vostè sap molt bé,
no és faena de l'oposició donar explicacions. La principal feina de l'oposició és exercir el control i la fiscalització de l'equip de govern. I en això estem cada dia. Però vostè volia deixar-me en evidència i preguntar-me pels sants costums del meu partit, que tenen a veure amb la història d'aquest país. M'ha fet el més feliç del món. Perquè a pesar de la seva pregunta retorçuda i malintencionada, avui en esta sala de plens de l'Ajuntament de Puçol, on resideix la sobirania del poble, puc recordar qui som i d'on venim, de lo que estic ben orgullós. Possiblement altres s'haurien de fer mirar l'autoestima, perquè ben malament deuen anar d'autoestima i de dignitat quan em pregunta vostè a mi per les senyeres estelades mentre el president de tots els valencians, Alberto Fabra, i l'alcaldessa de València, Rita Barberà, màxims responsables del seu partit, consentiren en la processó cívica del 9 d'octubre la presència d'indesitjables amb roba i emblemes feixistes en el tint del nazisme i l'Holocaust i consentiren que amenaçaren els participants de Compromís en eixa processó. Em fa l'efecte que demanar la independència no té ni punt de comparació amb amenaçar de mort, vostès mateixos. Ja queda clar? Si no, vaig a vostè a Salamanca. Gràcies.